La setmana 3 del Joventut Badalona l'enfrontarà en Eurocup al Trefil Sopot i en ACB al Casademont Saragossa. El Sopot és un equip nouvingut a Eurocup i de moment acumula 2 derrotes. Jugadors destacats, el base experimentat Jakub Schenk, 19 punts, 3,5 assistències i un espectacular 63,6% en triples. És un tirador pur, potent i que sap dirigir l'equip, però també és un base que perd moltes pilotes i que sota pressió pot acabar cedint. El seu company d'equip, Tariq Phillip, ex del London Lion, 12,5 punts, 8,5 rebots i 6 assistències. De moment està sent l'home a l'orquestra. I si ens fixem en el joc interior, potser Marcus Weathers, 10 punts, 6,5 rebots i un gairebé 43% en triples. És un 4 baixet, no arriba als 2 metres, surt a tirar, però també és molt fort i carrega bé el rebot. El Sopot és un equip que juga prou bé, però els hi falta banqueta, els hi falta experiència i de moment estan pagant cares les derrotes. Tot i que així, la penya haurà de vigilar la seva pista per treure una victòria. Una major rotació i una major experiència per part del joc interior dels jugadors de Dani Miret hauria de ser suficient. Si es recupera Tomic i se juga prou bé, crec que la penya té moltes opcions de guanyar Sopot, tot i que no va a la bada, sinó que li preguntin a l'ULM. Per part d'ACB, la penya s'enfrontarà al Casademont Saragossa, un rival que porta el mateix balanç, una victòria, una derrota. El montenegrí Dublevic és actualment el seu millor jugador, 20 punts per partit, està en un moment de forma espectacular. Com també ho està el base Bell Haynes, 17 punts per partit i 6,5 assistències. Els nouvinguts, tant Bank en el joc interior com Slaughter en l'escorta tirador, estan aportant coses. La veritat és que està jugant prou bé. L'equip de Porfi Fisac estan anotant bé de triple, estan tancant molt bé el rebot, gairebé 14 rebots per partit ofensius, i serà un rival duríssim i a més a la seva pista. Tot i així, la penya té prou armes per plantar cara i crec que al Saragossa li manca banqueta, crec que li falta fer majors rotacions i la segona unitat de moment no està acabant de donar la talla. La penya pot sumar 2 victòries i almenys hauria de canviar la dinàmica de l'última setmana.